i xiquetes de primer i segon, com esteu? Aquesta setmana arriba per fi el repte d'educació física i l'únic que anem a necessitar és un bon equilibri i un objecte que es va fer molt famós les primeres setmanes de confinament i que és aquest, un rotlle de paper. El que heu de fer és alçar-se des de terra amb el rotlle posat o dalt del cap en el front, com veureu en els següents vídeos que vaig a posar-vos. Us donaré dues opcions. La primera d'elles és la següent. Sentats des de terra, com us he dit abans, podeu o posar-se damunt del cap o damunt del front. Jo vaig a fer-ho damunt del cap. Posem, vegem que no es menege i poquet a poquet ens intentem alçar sense que caiga, així. I ara a veure la segona opció, que és un poc més difícil, per als més valents i valentes. Anem allà. Amb el difícil ens gitem, posem el roll en el front i a poc anem intentant alçar-nos sense que es caiga. A poc. Així. Una besaeta, adeu!